Ei, hola, bon dia. Ai, l'Eren està adormit. Costa, a vegades, aixecar-te. És que una migdiada al sofà de casa, si està molt bé. I si a més hi ha la mare viva, no hi ha titans, clar que hi estàs bé i t'adorms. Mentrestant, està morint gent per culpa teva, però tu t'és igual, perquè estàs a casa, poc se'n parla dels reflexes de la Mikasa. Són d'un altre món, Vull dir, jo estaria aixafat ja. I també de l'esprint que fot l'Armin. Nano, corre mitja marató per tota la muralla fins a trobar-los. I funciona la seva estratègia, perquè aconsegueix parlar amb l'Eren dins del somni, imagina't. I és curiós perquè l'única cosa que el fa despertar, que li fa fer el clic, és quan li parla sobre d'anar a veure el món exterior. No de la seva mare, ni els titans, sinó de descobrir món. Perquè deu ser l'únic que no ha viscut i que no pot somiar perquè no sap com és, no? Ara, també et diré que es desperta just quan s'acaba l'episodi, Ens han tornat a estafar. I m'agradaria destacar que en Gen, o com es digui, ha fet alguna cosa bo. Vull dir, s'ha sacrificat pels altres. No, s'ha d'aplaudir quan s'ho mereix. Ben fet. Atenció, suposen que l'Eren i la Mikasa estan enamorats. No se m'havia passat pel cap, la veritat. Jo crec que si amb aquest merder tens temps d'estar enamorat, complicat, una mica. I la Mikasa diu que són família. Però no crec que sigui de sang, saps? No vull cap triangle amorós entre Armin, Mikasa i Eren, sisplau, no. Si res, això ha sigut aquest episodi. Ens veiem al següent.